sindicat s'ha desenvolupat correctament, hi ha hagut molt de debat intern, hem fet el debat de la gestió, de com havien anat els 4 anys, s'ha aprovat majoritàriament, més un 98%, per tant, molt bé, i llavors ara hi ha la presentació de les candidatures. Les línies noves seria continuar reivindicant, continuar sortint al carrer, continuar plantant cara, estar més al costat dels moviments socials, per aquesta raó presentem una candidatura diferent d'altres vegades, fem una secretaria de comunicació que es pugui explicar el missatge del sindicat d'una manera més clara que mai i fem una secretaria nova, que seria una secretaria de moviments socials, de suport a l'aturat, per donar espai a l'aturat. Tenim molt clar que ser aturat vol dir és una etapa de la vida, que per tant avui ets treballador, demà pots ser aturat i l'endemà passat pots tornar a ser treballador i per tant aquest espai a dintre del sindicat hi ha de ser i hi ha d'haver una secretaria forta en aquest moviment. I creiem que el territori ha de ser una oportunitat. Des de UGT Comarques Gironines el que volem és que es creï ocupació. Tenim a l'entorn muntanya, per tant s'ha de crear ocupació en la part forestal, tenim edificis com aquest que és immillorable i per tant s'ha de crear ocupació amb els temes de rehabilitació pels edificis públics, per l'entorn, i el que sí que demanarem és a l'administració que tingui en compte tots aquests sectors emergents, que la nostra comarca, el territori ha de ser una potencialitat, però per ocupació més que només de cara bonica i de paisatge bonic. Bueno, jo crec que el Congrés de Girona doncs, ha servit per posar al dia l'organització. Ha estat un congrés molt important, però alhora també molt de continuar la tasca que s'havia iniciat, d'enfortir el sindicat, perquè tots som conscients que en aquests moments doncs, segurament que els sindicats, la UGT representa una esperança per molta gent, no? Una esperança per poder aturar aquestes polítiques agressives de retallada de drets socials, de drets laborals i alhora també de situar alternatives clares davant d'aquesta situació de crisi. Per això, a mi em fa l'efecte doncs, que aquest congrés el que es renova és amb força, amb il·lusió, amb ganes de treballar amb un equip de direcció fort i amb les idees clares. No? Li vull agrair a l'executiva de Girona doncs, que ha estat durant aquests 4 anys la feina feta i vull felicitar i alhora també doncs, agrair-los als nous companys i companyes de l'equip de direcció que heu triat per dirigir l'organització a les comarques de Girona doncs que s'hagin prestat per continuar aquesta tasca en moments d'una gran dificultat.